Hola, em dic Gerard i aquest juny seré ja graduat en Matemàtiques per la Universitat Politècnica de Catalunya. Del meu pas per ESO i batxillerat a l'Institut Antoni Pous en guardo molts bons records, ja no només pels companys de classe, sinó també per l'ambient familiar que es crea entre professors i alumnes. Saber que els professors que tens et coneixen i estan a la teva disposició per si et sorgeix un dubte, tant en hores de classe com fora de l'aula, doncs és d'agrair. De fet, encara ara, després de 5 anys d'haver-ne sortit de l'institut, m'he trobat amb professors que m'han reconegut i s'han posat contents de veure'm. I aquesta sensació és molt agradable. En el meu cas, en el primer curs de batxillerat vam fer un intercanvi amb uns altres estudiants de Bèlgica, on, a part de fer nous amics, vam millorar molt el nostre anglès i, de fet, amb aquests companys encara ara ens mantenim en contacte. Al segon curs vam fer també un viatge cultural de final de curs a Roma, on vam visitar un munt de llocs amb històries molt interessants que les dues professores que ens acompanyaven ens anaven explicant. I, de fet, tenir tants professors amb especialitzacions tan diverses fa que, sigui quin sigui el teu objectiu, sempre pots trobar algú que et podrà ajudar, ja sigui per escollir el grau universitari que s'adapta millor a tu, o bé per aconseguir fer un treball de recerca amb ajuda de tutors que poden dominar més del tema. I en el meu cas, gràcies a això, vaig poder arribar a la exigent nota del grau en matemàtiques i poder fer el que he volgut fer. El meu objectiu ara és fer el màster per poder exercir de professor de matemàtiques i, de fet, des de fa mig any estic donant suport de matemàtiques als estudiants de batxillerat aquí en aquest mateix institut, esperant que doncs, algun dia pugui servir de referent a algú i transmetre a les noves generacions la meva passió per les matemàtiques, tal i com en aquest institut van fer amb mi.